Senyor president de la Generalitat, han passat els 100 dies de gràcia del seu govern i alguns recorden, després dels 7 anys de despropòsit del tripartit, no molt bones notícies en els seus 100 dies. Un govern que no governa, un govern que no escolta els seus assessors, un govern que està posant en perill el sistema de salut a Catalunya i que el pitjor de tot està creant una alarma social entre els catalans i les catalanes o prenent mesures inadequades en política educativa i no prenent cap ni una de les mesures que es necessiten per crear ocupació a Catalunya. Mentre els aturats es segueixen incrementant i mentre vostè el que fa és anar a votar a un referèndum per la independència. Jo li vull preguntar, senyor president de la Generalitat, vostè es considera, després del seu vot a la independència de Catalunya, que encara representa a la pluralitat del poble de Catalunya? Doncs, senyora diputada, sí, i a més li he de dir que afortunadament represento el poble de Catalunya. Afortunadament, que suposo que vostè no discutirà que ens va votar àmpliament ara fa 3 mesos. I vostè ha actuat sense sentit d'estat, sense sentit comú i sense representar la pluralitat del poble de Catalunya. I li dic, a partir d'aquests moments, vostè no representa la pluralitat dels catalans, representa la minoria que vol sentir-se independent, independitzar-se de la resta d'Espanya. Però a mi, vostè ja no em representa. Jo no vull independitzar-me de la resta de Catalunya, ni els 18 diputats, ni els quasi 400.000 catalans que van votar el Partit Popular. I li dic una cosa, la coherència s'aplica al carrer i s'aplica aquí. I el que vostès no poden fer és enganyar, perquè almenys els 14 diputats que s'hi diuen en aquesta cambra, i solament 14, que volen la independència del poble de Catalunya, diuen la veritat. Vostès juguen amb foc, i el qui juga amb foc es crema. I no es cremarà solament vostè, sinó tot el poble de Catalunya. I Catalunya no es mereix un president tan irresponsable com vostè. Jo, a més de president de la Generalitat, sóc un ciutadà d'aquest país. I com a ciutadà, tinc tot el dret d'anar a votar. Com el rei, si un dia va votar en un referèndum, i és el cap de l'Estat. M'entén? Exactament igual. O com el president del govern espanyol quan un dia va votar en un referèndum. Estiguin o no d'acord el conjunt del poble espanyol. Tinc tot el dret del món i vostès aquest dret no me'l trauran. M'entén? Encara que jo sigui president de la Generalitat. El que em poden exigir és que com a president de la Generalitat jo defensi el conjunt del poble de Catalunya. I deixi'm dir-li una cosa, això ho faré més en la seva globalitat que no pas vostè.